Hola! Bueno, avui mirarem les automatitzacions, que és el que van xerrar el darrer dia. Les automatitzacions és com una manera de poder moure paràmetres en funció del temps, ¿vale? Què vol dir això? Pues que, per exemple, jo li puc dir que en aquest punt d'aquí me baixi un poc la bateria fins que arribi aquí, que me la pugi un poc. Es baix aquest, pues que me'l posi una estona a l'esquerra, una altra estona a la dreta, ¿vale? I que ho vagi modificant en funció del temps. Hi ha tres maneres de fer-ho, això. Ho podem fer mitjançant les envolvents, ho podem fer amb ítems d'envolvent, o ho podem fer amb la modulació de paràmetres. Qualsevol paràmetre de qualsevol plugin es pot automatitzar amb el Reaper, ¿vale? I per lo general de qualsevol d'aquestes tres maneres. Anem a començar per la més senzilla, que seria per les envolvents, que ens poden treure les envolvents dels paràmetres que vulguem automatitzar amb el botonet aquest d'aquí que posa Trim, ¿vale? Aquí tenim, pues bueno, els paràmetres inicials d'una pista quan no hi tenim plugins que podem automatitzar. El volum, el panorama, sample, no? Que sigui més estèreo o més mono, volum prefx, panorama prefx, ample prefx, volum trim i mute, vale? El volum, panorama i ample supos que queda clar. Aquests en prefx vol dir que afectaria en els efectes, perquè serien automatitzacions prèvies a que passessin per els efectes, vale? I el volum trim és com un volum relatiu en el volum que tinguem, vale? Nosaltres podríem emprar el volum trim perquè pugés o baixés un moment donat un poc una cosa, però podríem igualment pujar i baixar el volum de la pista, vale? Ok, per treure-les pues no hem de fer res més que pitjar a activar aquí, vale? I s'activa la pista d'automatització, s'envolvent. Això funciona tan fàcil com movent aquesta reixa d'aquí. Això ho podem fer més grossa, més petita. Per lo general, ens sortirà allà superpeque, algo així, llavors per fer-hi feina ho podem eixamplar tot el que vulguem, perquè ens sigui més fàcil, després pues, la tornem a estujar i llestos. Vale, com fem feina amb això? Pues, ja he dit, si ens posem damunt aquesta reixa, ens surten aquestes dues fletxes i podem pujar i baixar. Òbviament no tindria ara mateix massa sentit perquè estic pujant o baixant el volum de la pista i ja està. I em dic que això funciona en funció dels temps. Pues molt bé, funciona així. Vaig a fer solo perquè es noti més. I ho faig pitjant Shift, clic. Veus que quan jo pitj Shift canvia això? Si faig clic surt un puntet, vale? Aquí, tacatà. I jo aquí puc començar a moure aquest puntet cap allà on jo vulgui, vale? De manera que si faig això baixarà el volum i aquí anarà pujant el volum i aquí tornarà a baixar, vale? Vam comprovar-ho. Efectivament, tenia raó. Vale, doncs això. Podem posar tots els puntets que ens doni la gana, vale? I els podem modificar com ens doni la gana. Ctrl-Z, òbviament, lleva el darrer que han fet, i Shift-clic també esborra els punts, vale? Si jo pitj Shift, vale? Veiem que pitj Shift aquí, Shift, Alt. Alt, i ens surt la creueta, i si feim clic, els podem esborrar, vale? Molt bé. Després podem moure també o bé el punt, on mouríem a cap punt, o podem moure les retxes, vale? Si ens posem aquí damunt, podem moure tota la retxa, vale? Una altra cosa que podem fer amb els modificadors també, recordeu que us vaig xerrar dels modificadors que eren Alt, majúscules i Control. En aquest cas, si pitj Alt aquí damunt esborram el punt, però si jo estic aquí pitj Alt, veus que la fletxa canvia de sentit, direcció? Per què? Perquè si jo faig clic sense salt pitjat, moc per amunt i per avall aquesta retxa sencera, vale? Però si jo pitj Alt, el que faig és modificar la curva aquesta, vale? Perquè puguem fer l'automatització pues, molt més com us doni la gana, ok? A més de fent punts per poder modificar aquestes automatitzacions, òbviament podem seleccionar tots, pitjant el botó auxiliar i totes les coses aquestes que ja hem fet altres vegades. Si feim puntets i ens movem i ens equivocam, com amb els altres paràmetres, doble clic ho deixa en el punt inicial o en el punt per defecte, ok?
Pues també ho podem fer pitjant el control. Aquest modificador el que fa és que ens permet dibuixar. Ok? Això no et sol emprar massa, la veritat. Et sol emprar, bueno, per una coseta, sí, de fet ho empraré ara per mostrar-vos una cosa. També tenim diferents opcions aquí amb les automatitzacions. Vale? Per exemple, una volta hem fet amb el control, ens surten un fotimer de punts. Pues podríem llevar-ne de punts. Borrar puntos, reducir número de puntos. Vale? D'aquesta manera tenim un dibuix similar a el que hem dibuixat, però amb menys punts. Ok? D'aquesta manera ho podrem modificar més senzillament. Uipa, si ho tenim tots seleccionats, es mouen tots. Ok? Vale, espero que hagi quedat clar el tema aquest. Mira, un exemple per lo que són press control, perquè ja dic, normalment ho fas en punts, perquè el que vols és fer una cosa concreta, pues que pugi aquí, baixi allà, faci no sé què, i ja està, saps? No que faci 3.000 punts i una cosa tan imprecisa com anar amb el control així, que després per moure els punts és un poc cristo la cosa. Vale? Llavors això no m'ho sol interessar. Però sí que hi ha una cosa que et sol fer movent els punts aquests, que és el volum trim, vale? Jo, per exemple, aquí havia detectat aquesta envolvent la llevarem, vale? Eliminar envolvente perquè no l'han d'emprar, la del volum, però sí que aquí podríem emprar la del volum pre-FX, que té una cosa que està guai. Trim. Aquí, com veus, ja hi tenc dos compres posats, llavors, esclar, me surten tots els paràmetres aquí posats, vale? Per sort dalt tenim els que ens interessen. El volum pre-FX. Aquí, veus, allà, aquesta frase, aquesta paraula, no sé què cony he dit aquí, que està com més forta que el resto, vale? Pues aquí sí que tindria la seva gràcia emprar el control i poder reduir-la. I a més, el volum pre-FX, veus, és molt curiós perquè el que ens fa és que ens modifica la ona directament, vale? D'aquesta manera pues, ja té un poc més de sentit. Vale? Aquí. O aquí. Aquí. Vale, pues collonut, pues són totes igual de fort. Això sí que es ve que amb es compre pues, es soluciona bastant, però clar, d'aquesta manera li entram d'una manera molt més precisa o molt més aclarideta antes de que arribin es compre i fa feina millor, les coses com són. Ok, pues aquí hem vist la primera manera d'automatitzar, sí, d'automatitzar, vale? Que seria per envolvents. Hi heu de jugar, heu de fer diverses coses, hi ha efectes típics que es poden fer amb això, perquè tot d'una dius, vale, el volum, sí, està bé. Bueno, doncs hi ha un efecte que és molt xistós, que seria perquè això se m'oblidava. Per treure les envolvents ho han fet a partir de stream, però clar, fixeu-vos aquí, on tenia la veu, ja començava a tenir un poc de guirigall, i per trobar el paràmetre exacte que vull automatitzar, doncs si fotem diversos plugins, en aquest cas només n'hi ha dos, i ja tenim totes aquestes envolvents, però clar, si tenim diversos plugins, doncs seria una moguda, millor cercar el paràmetre que volem automatitzar. Com ho podem treure d'una manera més eficient o més ràpida, que de fet és que jo normalment, no sé que sigui, és volum pre-FX o un d'aquests paràmetres de pista, que òbviament ho han de fer des d'aquí. Quan automatitz un paràmetre d'un plugin, ho faig directament així. Ara, per exemple, insertarem una eco, vale? Per fer un efecte de filtro aquí, entrant, llevaré totes les bandes, aquí li fotré un low pass, activaré això, li posarem un poc de ressonància, i ja m'agradaria que es mogués aquest paràmetre, vale? Perquè aquí a l'entrada aquesta fagués això. Ja posem solo. Vale? M'afegués aquest efecte que acabo de fer aquí. Vale? Com ho puc fer? Doncs pues mireu, jo toco aquí aquest paràmetre, el puc deixar allà on me doni la gana, i si vaig en aquest botó d'aquí que posa param, fixa-vos-hi, posa último usado, la freqüència de slow pass 1. I li dic mostrar en envolvente de pista. D'aquesta manera automàticament ja m'ha sortit aquí. Vale? Aquest envolvent, vale? Fixa-vos-hi, aquí m'ho surt. Llavors aquí ja tenim aquest envolvent i ja puc fer pues, el que jo volia fer, que era fer això, baixar aquí fer així, i en aquest pujar-lo fins aquí dalt,
perquè me faci això, no? Fantàstic, això és el que volia. Ok, doncs ja tenc una automatització feta. Com és l'altra manera d'automatitzar? Us he contat que podíem automatitzar amb ítems d'automatització. Per això, una cosa que es fa molt és amb els delays, que és un ítem d'automatització. Ara veureu. Aquí jo he fet un envio ja cap a la reverb i cap al delay l'he fet? No, no l'he fet. Vale, doncs farem s'envio cap als delays. Collonut. I aquest també l'enviaré. Tampoc està enviat, es va? No. Vale. Pues els envio cap al delay. De fet, els podria deixar baix, tots dos. Perquè clar, jo vull posar delay només a punts concrets. Per exemple, aquí. Vale, aquí aquest, pues només en esquí final, ok? Pues bueno, anaria aquí, anaria a l'envio de la reverb no, sinó del delay, el volum, l'activaria aquí, de fet l'activaré ja directament a la segona veu perquè també li farem igual, vale? Tiquití. Molt bé. Que facis delay només en aquest moment d'aquí. Vale, doncs faríem així, així, així i així. Pujaríem això, avant. Un poc més fort. Molt bé. Collonut, ara si ho volgués fer a tots els aquí aquests i en els d'aquí baix ho hauria de fer pues, 6 vegades, no? Ho hauria de fer en aquest, ja ho he fet, en aquest. Seria un poc cunyasso la cosa i podria ser que no me quedessin iguals. Llavors hi ha un truquillo que és fer ítems d'automatització, que és la segona manera d'automatitzar, per ítems d'automatització. Fem una selecció de temps, clicant damunt l'automatització, anem a ítems d'automatització i insertar nuevo ítem d'automatització. I mos ha creat això. Això en realitat és un ítem, però un ítem d'automatització. Vale? Veus? Llavors aquí doncs, podríem copiar i aferrar, podríem duplicar... No, duplicar no. Podríem tar i aferrar, vale? Jo el que faré, a més de copiar-lo, ho faré copiant una còpia enllaçada, vale? Què és això d'una còpia enllaçada? Vaig a posar aquí i en farem una altra de còpia enllaçada i copiar. He fet sin enlazar? Està enllaçada, es va que sí? Ah, no sé si l'he fet enllaçada o sense enllaçar. Vale, fora. Pues la torna a fer. Crear còpia? Sí, l'he feta sense enllaçar. Enllaçada. Collonut. I la posaré en el següent puesto que la vull. Què vol dir que sigui una còpia enllaçada? Pues vol dir que si jo em modifico una, se modifiquen totes les altres, el qual és super pràctic. Vale? O sigui, són còpies que funcionen totes igual i que fan totes el mateix. D'això en podem fer de diferents tipus, bueno, diferents tipus, en podem fer d'altres. Vale? Si jo aquí fes una altra còpia enllaçada, òbviament seria diferent en aquesta. Vale. Doncs mira, a més, també podem copiar-lo d'una banda, o sigui, d'una pista a una altra. D'aquesta manera, en un moment, ja he posat l'automatització que volia, vale? Que s'envia un delay. Vale? Pues he posat el delay allà on volia, pues molt més ràpid que no si ho he de posar d'un en un. I a més, si és, m'ha quedat massa fort o el que sigui s'envio, bueno, pues els puc pujar o baixar, vale? Ok. Bueno, com ho heu vist? Mira, això és curiós. És que les còpies enllaçades funcionen a la mateixa pista, vale? Si estan a pistes diferents, no estan enllaçades entre elles. O sigui, si jo modifico això, no se m'està modificant aquí dalt, tot i que ho he copiat d'allà. Sí que ho podria fer, suposo, jo podria fer... No. Han d'estar a pistes diferents. O sigui, han d'estar a la mateixa pista.
Vale. Bé, deixem així, vinga. Els ítems d'automatització no només serveixen per fer so de les còpies enllaçades i per emprar-ho com a ítems, vale? Això ja heu vist que també podem fer així per duplicar, com els ítems, és com si fos un ítem d'aquests, ok? Sinó que també ens permeten emprar oscil·ladors. Què vol dir això? Bueno, doncs vol dir que podríem emprar... Molaria per aquí? Sí, supos que sí. Cream un ítem d'automatització en aquest d'aquí, ítem d'automatització, nou ítem d'automatització, ja han creat un ítem, com veus, ara mateix no hi ha cap automatització feta. No, en el delay no, però, espera. En el delay no m'agrada. El farem en el panorama? Sí, el farem en el panorama. Vale, ja ha entrat aquí l'automatització de panorama, s'envolvent de panorama, igual, botó auxiliar aquí damunt, ítem d'automatització, nou ítem d'automatització, ja tenim aquí el nostre ítem d'automatització, per en gros, perquè ho veiem. No hi ha res, aquí, doncs, el mateix que havíem fet antes, amb el shift podríem fer so, o amb el control dibuixar, vale? Però l'altra cosa curiosa que tenen els ítems d'automatització és que si jo pitch dues vegades aquí damunt ítem, me surt aquest menú d'aquí. I què és això? Això és per fer, per emprar un LFO, vale? Per fer les automatitzacions aquestes, per modificar les envolvents. Què és això d'un LFO? LFO és Low Frequency Oscillator, o sigui, un oscil·lador de baixa freqüència. Per què és un oscil·lador de baixa freqüència? Bueno, si fos d'alta freqüència, pot serviria per fer notes, vale? El típic d'esla són 440 Hz, vale? Vol dir que hi ha una cosa que vibra 440 vegades per segon, no? Esla d'una octava més baixa seria 220 i així, no? Va, doble i meitat les octaves. Pues això serien oscil·ladors de freqüències més altes. Però els de baixa freqüència, pues, el que fan és oscil·lar en versos, pues, oscil·la una vegada per segon, dues vegades per segon, tres vegades per segon, vale? D'aquesta manera podem fer que els paràmetres es vagin borinant amb un LFO, amb un oscil·lador. En aquest cas, bueno, tenim això, paràmetres que tenim, bueno, ens diu si tem en quina posició està, si tem d'automatització, com a que dura, bueno, start offset és que comencés antes o després, és un offset, la transició, per si hi hagués una automatització abans, pues, hi hauria un temps de transició, com un fade o un fuzz, la velocitat, òbviament, perquè el podem allargar o no i podríem loopejar en cas de que l'estirem o no. Tenim el volum general, vale? Això llavors es veurà més clar si faig així, vale? Puc veure el volum general de l'automatització o l'amplitud que ara ho veurem. Com funciona això de l'LFO? Aquí li hem de triar una forma per l'LFO senoidal, veus? I ja ens ha creat aquí una forma d'ona senoidal. Tenim diverses formes d'ona. Tenim triangle, tenim serra, ona quadrada o paramètrica, que, bueno, és una senoidal, no? No sé quins paràmetres podem tocar diferents. Vale, pues segurament des d'aquí, exacte. Vale, des d'aquí la podem modificar, a la paramètrica. En canvi, la senoidal, no. Pues sí que la podem modificar. Pues no sé quina diferència hi ha. Mira, forma de l'FO serà anat a prendre per cul, però. Clar, ja no està amb l'FO. Fantàstic. Esborrem a sempre. Jo vull esborrar. Vale, senoidal, per exemple. Pues tenim la fase, perquè estigui més cap a una banda, comenci d'una banda o de l'altra. Tenim els cicles, m'he saltat l'amplitud perquè no té sentit, amb un cicle només no ho notaríem, vale? Els cicles és quantes vegades es repeteix aquesta oscil·lació durant tot sístem d'automatització. I fixeu-vos-hi, variar amplitud, què vol dir? Bueno,
pues, que variï l'amplitud de la ona, vale? Que variï l'amplitud de la ona. Pot variar o bé de més grossa a més petita, de més amplitud a menys amplitud, o al revés, de menys amplitud a més amplitud, ok? Després tenim variar la freqüència, exactament el mateix que variar l'amplitud, però en quant a la freqüència, i el tilt, que seria amb l'amplitud. Vale? Això ens podria servir, per exemple, si fèiem un variar amplitud, per posar-lo recte, així i així, vale? Podríem, bueno, amb el panorama no té massa sentit fer això, però si ho fèiem amb un volum, per exemple, doncs podríem fer que estigués estable a un volum i que anés baixant o pujant, però sempre tinguem de tope aquell volum, màxim o mínim, ok? Vale, aquí amb el panorama que podríem fer, pues podríem fer això. El d'expulso, això d'expulso només funciona en la ona quadrada, vale? Posarem més cicles i no variarem res de so i això el posarem a puesto. L'amplitud d'expulso només es pot en la ona quadrada perquè es refereix a això, vale? A l'espai que deixa per amunt o per avall. Però bueno, amb el resto de formes, òbviament, no té sentit, vale? És amplitud d'expulso aquest. Va, per volum farem una ona perdó, per panorama, no? Pues farem una ona així sinoidal, l'amplitud que sigui un poc menys, perquè no fa falta que vagi de banda a banda, no?, la cosa. I va. Va, doncs hem fet que aquesta vagi de banda a banda. Així quedaria molt exagerat. Així no hi queda tant. Fantàstic. Vale, doncs això ha estat automatitzar amb un ítem d'automatització. Vale? Ja hem vist automatitzar amb l'envolvent, que és dibuixar directament damunt l'envolvent. Tenim els ítems d'automatització, que ens serveix per dibuixar i copiar i emprar-lo com a ítem, o per automatitzar-los a través d'un oscil·lador de baixa freqüència. I després ens quedaria la tercera manera que us he dit, que era per modulació de paràmetre. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres podem modular qualsevol paràmetre de qualsevol plugin. Per això ho faré amb la guitarra, no? Sí, li fotrem un trèmolo a la guitarra, mira. De fet, puc agafar qualsevol plugin, agafaré una eco, perquè el que vull modificar és l'amplitud, perdó, el volum, doncs agafaré el volum de l'eco mateix. Per això puc llevar totes les bandes, aquesta inclús la puc deixar desactivada. Igual que antes, quan jo tocava un paràmetre, me n'anava a param i podia treure l'envolvent de pista, vale? En aquest cas no farem això, en aquest cas el tocarem igual, perquè aquí a param última usada ens surti el global gain, no? És la ganància global, el volum global d'aquest plugin, però ara farem modulació de paràmetre assignar MIDI. Aquí ens permet modular aquest paràmetre. Modular no és més que moure per amunt i per avall, no? Ens ho permet fer de tres maneres. Ens ho permet fer a través de MIDI, vale? Nosaltres podríem assignar qualsevol ordre MIDI, això ja ho veurem quan faguem MIDI, ja jugarem un poc amb aquestes coses, que el poguéssim moure, jo què sé, si tenim jo què sé, un pedal MIDI d'expressió d'aquest, pues que nosaltres assignéssim aquella nota MIDI o aquell control MIDI en això i podríem pujar i baixar-lo amb el MIDI. Tenim LFO, que és el que emprarem ara, que com veus fa així, i després tenim senyal, sidechain. Això ja és un poc més complexa. Quan faguem un poc de síntesi segurament ho emprem, si arribam a fer síntesi, si arribam a fer sons amb sintetitzador, ho emprarem perquè me mola emprar això. Això és com el que empràvem amb els compressors i les portes de renou, que era el detector input, vale? Que era com, li deien sidechain, sí, que de lateral, que li entràvem un so per 3 i 4 i en funció d'aquell so pues, s'obria o es tancava la porta o mos comprimia o no mos comprimia, o sigui el threshold era en funció de
una senyal que no era la mateixa senyal que estàvem comprimint o que estàvem emprant la porta. Pues aquí seria un poc això. Nosaltres podríem entrar-li una altra senyal en aquesta pista, o inclús la mateixa senyal, i que en funció d'aquesta senyal que li entrem, pues mos mogui a cap paràmetre. Vale? Per exemple, jo podria fer, mira, seria com una espècie de compressor. Si jo agafés exactament la mateixa senyal i ho linkés aquí, ara, clar, no m'està fent cas, perquè a més de que ho tenc així... Que cony gravar aquí? És que és una guitarra, no me'n recordava jo que tenia la guitarra aquí. Vale? Pues podríem fer com una espècie de compressor perquè si us hi fixeu tenim attack, tenim release, tenim un volum mínim, un volum màxim. Us hi fixeu, quan ha fet el primer toc l'ha pujat, en aquest cas el teníem centrat, però podem fer en negatiu. Veus el que està passant? Que quan sona baixa el volum, deve estar com comprimint, ok? Això, bé, ho està fent en funció del mateix, té més gràcia a vegades si ho empram en funció d'un altre so que li entrem. Podríem, jo què sé, modificar el pitch del bombo en funció de si el baix sona o no sona, jo què sé, pues, el que se mos ocorresqui. Podríem fer 1000 coses, tot depèn de la imaginació de cada un. Però no, el que veníem aquí era a l'LFO. L'LFO, com hem vist antes amb els ítems d'automatització, és generar una ona, una oscil·lació. En aquest cas no l'estem veient com si la veiem en sistema d'automatització, però bueno, com que l'hem vist allà, ara podem entendre un poc el que està fent la cosa aquesta, no? Vale? Aquí ho teníem així, però bueno, per fer el que vull fer m'anarà millor així. Vale? Ho baixarem fins baix, intensitat 100, però no centrat, sinó... sí, ho faig en negatiu directament, clar. Ho fem en negatiu així. Això farem. Vale? Aquí tindrem un... bueno, doncs davant tindrem un trèmolo que està un poc ràpid, això. Vull dir, un poc lento. Anem a posar tot aquí, a veure si està funcionant. Sí, clar, un trèmolo davant té més gràcia quan el fotem més ràpid. Vale? Allà tenim un trèmolo. Després tindríem intensitat. Clar, ara mateix està anant des de 0 dB fins a menys infinit. Està davallant del tot. Si jo faig que no sigui tan intensa la cosa, vale, el que estarà fent és que no baixarà tant. Això ho podem fer així, si es veu bastant clar. Vale? No baixarà tant. Vale? Puja intensitat, baixa fins baix. Així mola. Seria com el dep, no? En els trèmolos de guitarra posa dep, de profunditat. Jo crec que és això, profunditat i freqüència. Vale? Doncs això és, ja hem vist, han fet un trèmolo sense tenir plugin de trèmolo. Pues han fet amb aquest mateix de sa eco. Vale? Aquí què molaria fer? Bueno, doncs molaria que potser no hi fos tota l'estona aquest trèmolo, no? Aquí està bé, però aquí no mola gens el trèmolo aquest. Aquí sí. Aquí sí. En aquest toc també supos. Però aquí no una altra vegada. Com ho podem fer? Bueno, doncs podem automatitzar el bypass. Ho podem fer de dues maneres. O bé, podem anar a stream, cercam el nostre plugin, vale? Que el tenim per aquí baix, la eco, i tenim desactivar aquí. De manera que jo el puc desactivar quan arribi en aquest tros d'aquí, per exemple. Aquí el desactiv, aquí que es torni a activar, vale? Torni a activar, fins que arribi aquí, que torni a estar desactivat. Abans ja ha funcionat. Vale, fantàstic, però quedava un poc cutre que es desenxufés allà. Llavors farem que estigui un poc més ajustada la cosa. Vale, i aquí no funciona, fantàstic. Hem activat i desactivat el nostre trèmolo. Aquí ho he fet a través de stream, però aquí, per exemple,
que també molaria desactivar aquesta eco que hem emprat aquí, ho podem fer des d'aquí. Jo activi i desactiv la eco. Aquí li dic mostrar en envolvente, veis? Último usado, desactivar, mostrar en envolvente de pista, i li diré que a partir d'aquí me desactivi la eco, vale? Perquè, bueno, aquí ja està dalt i no vull tampoc que me quedi la eco amb això aquí dalt, vale? Pues no sé, això són les automatitzacions. Jo crec que he explicat aquí un poc tot. Espero que s'hagi entès. Si no, és un vídeo, pues, passar per enrere i repetir i llestos. I vinga, us posaré la delicatessa aquesta que he gravat, que no sabia que cony fer, i he fet una xuminada com una casa, que de fet me feia haver-se gravar i ho he fet tot en MIDI. No he fet ni el puto baix per gravar això. Ara, doncs mira com ha quedat la cosa. No sé què cony gravar aquí, però algo hem de fer per provar les automatitzacions aquí, o aquí, o aquí. Ara, pues, a xupar-la!